socials. Terrassa en Comú Podem debat a Can Anglada la nova i més verda llei de barris, que dona resposta a la renovació habitacional sostenible en les zones més vulnerables a Catalunya. El partit defensa la renovada llei de millores integrals, en la qual la formació ja ha tingut un paper destacat en la seva redacció. L'alcaldable terrassenca, junt amb experts en intervencions urbanístiques i socials, ha defensat un pla per facilitar la transició ecològica dels habitatges en barris més habitables i adaptats al segle XXI. Creiem fermament en l'essència d'aquella llei. Des d'En Comú Podem creiem que, a més de recuperar-la, calia adequar-la als nous temps i a la realitat actual. Tractar aquesta suma de qüestions que tenen a veure amb la vida del barri, des de com vius a casa teva, des de com escalfes casa teva, fins a com tractem el comerç de proximitat, i tractar d'entrar-ho en una llei. Per nosaltres, el desenvolupament, la millora, la intervenció integral dels barris, de les viles, dels barris vulnerables, és prioritari, és essencial, és fonamental des del punt de vista identitari i dels nostres valors. Que a l'hora de pensar la ciutat i el model de ciutat, doncs com combatre aquest gran repte que tenim per davant i per tant pensar la ciutat per a tothom i especialment, no, per a aquesta gent, doncs, que volem que quedi, que es quedi a la ciutat i que visqui a la ciutat amb total qualitat de vida. A la trobada amb gairebé un centenar de veïns s'ha apostat pels projectes integrals liderats per l'administració, amb una visió social dels barris i una dimensió comunitària i participativa dels ciutadans, i amb un finançament 100% públic. I tot per aconseguir la transformació dels barris més necessitats i facilitar la transició ecològica dels habitatges per una transformació social i comunitària real. A Catalunya, en l'actualitat, hi ha unes 236 àrees vulnerables en les quals s'hi podria desenvolupar diversos plans de barris amb materials i energies sostenibles adaptats als problemes del canvi climàtic.